parar, es va quedar sense feina i la van desnonar. Té 2 fills de 6 i 8 anys. A la mesa d'emergència li van dir que tindria un mínim de mig any de llista d'espera. No hi ha pisos d'emergència, no hi ha hostals, no hi ha res. Què faig? Què tinc que fer? És la pregunta que sempre m'he fet. Què tinc que fer? No em podia quedar al carrer amb 2 nens. Per això va ocupar un pis d'un banc. Des dels grups de suport a l'habitatge defensen que la gran majoria de casos són com aquest, de mares o famílies. A la nostra assemblea tota la gent ocupa habitatges de grans propietaris perquè, a més, la gent no té ganes de conflictuar amb l'àvia Maria que té un pis. La gent té ganes de conflictuar amb el BBVA o amb la Caixa de Pensions. No hi ha dades concretes sobre quantes de les ocupacions són a particulars i quantes a entitats bancàries. O quantes són en violència. Només un estudi de l'Institut Cerdà la xifra entre el 10 i el 35%. Les immobiliàries, però, constaten el negoci de les màfies. Clar, qui ens hi acabem trobant a dins la majoria de vegades ja és algú que ha pagat per poder accedir a aquest immoble. Ha pagat algú altre que li ha venut les claus, que li ha fet un contracte, que aquest contracte no és legal. Les últimes xifres parlen de 100.000 habitatges ocupats a tot Espanya, un 0,5% dels 18 milions i mig de vivendes. Un dels motius per l'augment de les ocupacions, els preus del mercat de lloguer. A les 4 capitals han pujat entre un 20 i un 30% els últims 5 anys. Si els preus ja eren inassumibles per molta gent, ara hem arribat a una situació límit. Moltíssima gent no sap com pagarà el lloguer i el que cal, per tant, és una regulació que no només limiti el preu, que no pugui pujar més, sinó que, a més, comenci a baixar. Quins altres factors podrien explicar l'augment de les ocupacions? Primer, la falta d'habitatge públic. A Catalunya el percentatge se situa vora el 2%, quan a la Unió Europea arriba al 15%. I segon, la disminució dels habitatges buits. Això s'hagués hagut de fer d'una altra manera, que era obligant a les entitats financeres a posar aquests habitatges en lloguer o a cedir-los a les administracions públiques. Això no es va fer, i això va generar una dinàmica totalment anòmala. Una problemàtica que s'arrossega des de la crisi financera del 2008.